joves que ens han pensat, ens han dit sempre que pensem en positiu i al final el resultat. I bueno, que ens van esperar perquè sempre hem pensat que vida només hi ha una i hem de cuidar i valorar. Vine amb mi, sóc aquí, sóc la temptació més gran, sóc eufòria, sóc desig, sóc amb tu per somiar. Estava super il·lusionada. Es va arribar, però és es va arribar. Estava